Aquest cap de setmana, la localitat de Tibi obria les portes del seu nou auditori municipal amb l'actuació de la dolça parranda. Les autoritats locals van donar d'aquesta manera obertura a aquest auditori que dona resposta a les necessitats de la localitat per a tindre un major aforament i oferir millors infraestructures a les activitats culturals de la localitat. Benvinguts a la inauguració del nou auditori. Gràcies a la part de la Corporació Municipal, al jutge de Pau, per estar així amb nosaltres, a la parranda, que diguem que són els principals actors del dia d'avui. Simplement és dir que estem així una vegada més dins del conjunt de l'edifici en la inauguració d'un projecte que va dur l'anterior corporació a terme. Podem dir que és un projecte no exempt de polèmica de diferent tipus durant tot aquest temps. Nosaltres vam heredar aquesta obra i vam estar continuant treballant i lluitant perquè es mantinguera un poc el projecte original que van tindre ells. Ells també saben tot el que hem estat també lluitant per intentar mantindre qualitats, etc. Al final, després de reunions interminables, hem aconseguit poder tindre en aquest 2021 l'obra finalitzada i espero que pugueu gaudir d'aquest concert avui, dels pròxims concerts que puguem fer més avant i de qualsevol actuació. Sí que és veritat que ara tenim un treball per davant, aquest equip de govern, d'intentar continuar equipant aquest auditori perquè tingui unes condicions òptimes i excel·lents, perquè com heu pogut veure, falten unes quantes butaquetes, podem dir que podem posar un poc més d'equip de música, focos, etc. Però bé, si ens doneu un poc de paciència, al final tindrem un auditori com Déu mana,